Mira, exactament, porto un mes i un dia i fa 36 hores que m'estic despertant, retornant a la vida. La qual cosa és un miracle per mi. El dia 25 de gener, jo venia d'Itàlia, de l'aeroport de Torino, i jo, en principi, aquell dia no em vaig sentir malament. L'endemà, a les 3 de la matinada, tenia un atac de lumbàlgia brutal i la meva filla petita em va dir, pare, ja que el metge es diuen aquestes coses, home, anem a aquesta hora i si hem d'anar, hem d'anar. I de les 3 del matí d'aquell dia fins fa 36 hores, estic començant a recuperar, però han sigut fatals. Moltes gràcies, fan molt bé la seva feina, però com que fan un treball, ara s'ho van.